ràpid perquè tenim molta gent interessada a venir. Des de la Plataforma per la Llengua, com ha dit la Marta, fa molts anys que reivindiquem l'oficialitat del català a Europa. De fet, el passat mes de febrer vam impulsar un manifest que va sumar gairebé 50.000 suports de particulars i més de 70 entitats com el Barça, el Col·legi de Metges de Catalunya, Òmnium Cultural, sindicats i patronals com CECOT, de Catalunya, del País Valencià i de les Illes, algunes de les quals són aquí representades i us agraïm la vostra presència. El 2014, la Plataforma per la Llengua va publicar un informe sobre les conseqüències de la no oficialitat del català a Europa i recollíem tot un seguit de directives i de reglaments europeus que fixen alguns tipus de normativa lingüística i que exigeixen que els estats o les empreses facin certes coses únicament en les llengües oficials de la Unió. El català, per tant, en aquests casos, queda automàticament fora de joc. Per exemple, el reglament sobre etiquetatge de productes sanitaris exigeix que qualsevol informació sobre aquests productes es faci en una llengua que sigui oficial de la Unió. O, per exemple, el reglament de protecció de consumidors en el lloguer d'apartaments turístics que obliga que la informació es proporcioni en una llengua oficial de la Unió. I aquesta normativa segueix vigent no solament això, sinó que s'ha incorporat de nova en aquesta línia. Som aquí, doncs, per demanar novament a l'Estat espanyol que demani formalment l'oficialitat del català a la Unió Europea, pels motius que acabem d'explicar i perquè el cas del català és únic.